turisme. En el turisme i, i el patrimoni. Estem en una zona molt rural és a dir, i sempre hem de mostrar l'encant que tenim com a poble. Tenim encant en, en edificis, és a dir, tenim molta muntanya, és dir, tenim molt de terme forestal i pensem que, que per ahir ha d'anar, és dir, hem de conjugar edificis de patrimoni i hem de conjugar tota, tota la part de, de, forestal que tenim, és a dir, tenim els molins, és a dir, es poden fer rutes per els tenim senders, és a dir, hem d'ampliar l'oferta de, de, de interior, perquè estem molt prop a la costa i, i és molt fàcil que qualsevol que vagi a, a, qualsevol de les platges, des de, des de Gandia a Oliva, com a complement per a ells, és a dir, que puguen accedir a un poble que és rural, que està molt prop i és molt fàcil d'accedir. Tenim el Castell del Rebollet, que també és, és una de les arquitectures que està, que està allà dalt i que per desgràcia està conforme està, però bé, bueno, que és... Que, que sempre n'hi ha